¿Com podem saber si els productes que mengem són saludables? Llegint l'etiqueta. La primera cosa a mirar és la denominació de venda. Ens ha d'indicar clarament el nom del producte. Així ja podem trobar pistes sobre si és més o menys saludable. 2. La llista d'ingredients s'escriu per ordre de major a menor pes. El primer ingredient serà sempre el que es troba en major quantitat, seguit del segon i la resta. Els al·lergòxens es ressalten en negreta, majúscula o subratllat i és obligatori indicar el tipus d'oli que conté el producte. 3. Deshidratats. Quan s'ha d'afegir aigua, els ingredients podran esmentar-se respecte del producte ja reconstituït. 4. Ingredients no significatius. En el cas de mescles de fruites, d'hortalisses, d'espècies o de plantes aromàtiques, en les quals cap d'elles predomine, podran esmentar-se en qualsevol ordre. 5. Ingredients compostos. Podran figurar baix la seva denominació segons el seu pes global, a condició que vaig a seguir immediatament per l'enumeració dels seus propis ingredients. No és obligatòria a la llista d'ingredients els productes amb un sol ingredient que s'anomenen igual. En les fruites, les hortalisses fresques i creïlles senceres, en les aigües de beguda envasades i vinagres de fermentació i begudes alcohòliques amb més del 1,2%. Els formatges, la mantega, la llet i nata fermentades, quan sols tenen productes lactis, enzims i cultius de microorganismes i la sal. 6. S'ha d'informar sobre la quantitat d'un ingredient sempre que l'ingredient figure en la denominació de venda o el consumidor l'associe amb la denominació de venda. Quan en l'etiquetatge es destaque l'ingredient o la categoria amb paraules o imatges i quan l'ingredient o la categoria siga essencial per a definir un producte i a distingir-lo d'altres amb els quals es poguera confondre. Segur que la propera vegada que llegeixis una etiqueta ho veus així de clar.